Bona tarda, benvinguts. Bé, ara sí, us deixo amb el pregoner de la Festa Major 2017, l'elenc artístic arbocenc, i com a president, Josep Maria Hernán. Endavant, doncs, Josep Maria. Il·lustríssim senyor alcalde, honorable senyor conseller d'Interior, senyores i senyors diputats, senyores i senyors regidors, il·lustres convidats, padrins, socis i companys de l'elenc, arbocencs tots. Com a president m'omple d'orgull i satisfacció que l'elenc hagi estat nomenat pregoner de la Festa Major d'aquest any 2016, any de la celebració del centenari de l'elenc que passa. Em dispensaran, però crec que hi ha hagut una lamentable confusió. Com que l'any passat ja ho teníem coll avall, el pregó ja estava fet i segurament se'n deu haver traspaperat. I ara mateix no sé pas on ha anat a parar. No fos cas que sigui en una altra carpeta, potser el teatre, jo què sé. Amb el seu permís aniré a comprovar-ho. Ara torno de seguida. 5 minutets i ja vinc de seguida. Aquí, Ràdio l'Arbós, emetent dels estudis centrals de l'emissora. Comunicat d'urgència. Es notifica, manifesta, anuncia i assabenta a tots els arbocencs que aquest mitjà de comunicació municipal ha estat envaït i el seu personal obligat i segressat per forces revolucionàries folclòriques d'ocupació, les quals fan pública, evident i notòria la declaració d'independència festivalera amb la presa de possessió del governament i control de la Festa Major, emparant-se a grans trets en el contingut de l'article 155 de la Constitució, quedant, per tant, suspesa l'autonomia de l'antiga i mal anomenada i desorganitzada Comissió Assessora del Seguici Impopular. D'immediat es personarà l'autoritat competente amb els membres del nou comitè Festa Majorenc, escortats per les que seran les noves forces de seguretat, que garantiran l'ordre i el benestar de la festa. Assigna el present comunicat, el quart divendres d'agost, a l'hora que ja no hi ha llum ni sol a l'Arbós. Xavier Lleó, Ràdio l'Arbós, Festa Major. A tu qui t'ha donat permís per dir aquesta tonteria? Et penses que
que estàs a la tele. I què fas, man? Deixa estar. Posa la marxa i calla. Està bé, ja la poso. Per mala organització, no ens doneu més opció. Prendrem el comandament. Pretorians, i sometent. Donarem solemnitat, en pau i tranquil·litat. Però si hi ha massa esvalot, també traurem el garrot. Ahora vendrá seguidamente la autoridad competente. Nois, noies, va, som-hi, vinga, anem per feina. Va, vinga, va, som, vinga, va, nois, va, va, vinga, espavileu. Perquè després tenim a fer. Mai res. Home, va. Ara que collons teniu que vas amb aquest cap. Això no passa, si ho arreglem d'una això no ho arreglarem d'una manera o altra. Home, això no passa, aquesta cultura, Sempre passa el mateix. És que sempre... No ho entenem. I d'on te vas d'aquesta manera? Això després és un invent del tabel. això no pot ser. Jo no ho sé com ben Ja està bé, perquè sempre estem igual. Sempre estem igual. Anar a dormir. Fora. Vinga, passo. De quin ballet? No sé, d'on t'ha sortit? Jo em pregunto d'on t'ha sortit. D'on ha sortit? D'on ha sortit aquesta dona? Mare meva. Algú sap de quin ballet? És un ball nou, un ball nou. Un ball nou. En no ser jo de cap ball i de posat imparcial, presidiré aquest guirigall per l'interès general. Que en sé prou, que en tinc prou d'experiència d'organitzar Setmana Santa. I si m'acabeu la paciència, dicto un decret de nova planta. Senyor Batlle, sou rellevat. Els balls estan descontents. Per això la vara us he pispat. Abans no us ensenyin les dents. De bon rotllo no es veu enlloc. No. On és la democràcia? Si manés el badalot,
Ho faria més gràcia. Home, doncs ja ho faria molt millor que aquesta. Home, però què... Ai, no, que jo me n'he cap a l'altre cantó. Avi. Home. Hòstia, està bé. No, home, no. Però què fa aquesta? Els presents facin bugada, malgrat es trepitgin ulls de poll, encara que tinc la pensada que seguirem anant de corcoll. S'obre el debat de la festa. I ojo en posar-se tossut. Si no, algú toco la cresta i decreto un nou estatut. Una proposta, sense manies, que deixin el fum als aires. Cal trobar unes sintonies per fer ballar els trabucaires. Danseu, amb alegria, poseu bona voluntat. Ho agrairem. Tots. Veritat. Molt bé, molt bé. No m'agrada. Gent. Demà, els milions, com si res, ens deixaran bocabadats. Preparen 1, 2 de 3. Amb folre i emmanillat. Si va massa amunt l'enxaneta, veurà la pinya emocionada. I quan vagi a fer l'aleta, es fotrà la patacada. Aquí, home. Pobre canalla, home, ja està bé. Que els diables no es poden tocar. No. Això sí que són foteses. Ja us puc jo ben avançar. Fem un ball de diableses. Tant romanços i tradicions. Ja hem gastat prou paciència. Ja en tenim prou de pantalons. Avui neix la competència. No ens cal anar de pubilles. També en fem de pecats. Lucifer, vinga, trons i carretilles, que les dones ja ens va bé. Pastorets! Ei! O pastoreta. Ens plau la vostra dansa, però la cançoneta, sentir-la cada any cansa. Li donaria més salero Paquito el xocolatero. Suggeriment. Encara teniu temps per pensar. Feu un capgròs de l'elenc. Som molt cabassuts. Podeu triar. Gitanes. Jo plantejaria, sigui dit de passada, posar una guarderia per entretenir la veïnada. I un consell de bon amic. Que allunyeu tota cabòria. Quedaria més bonic dir els versos de memòria. El temps pels bastons no compta. Quan ses colles han ballat,
has d'anar a dinar a la fonda. Doncs l'arròs ja està covat. I tant que sí. És que faria molt bonic fer sols 3 petits tastets. Sí, 3 cops de res. Tan amic i cap a fer el vermut. El Garot? Quina música balla. I és que no segueix un full de ruta. No se sent ni flabiol ni gralla. És l'escurçó negre i va que xuta. Què és això? L'escurçó negre. Jo t'ho diria, va. Enguany n'estrenen una de xula. Ja veurem com remena la mula. Cada any fem nou ball al gegant. D'estil gansoner, medieval. Aviat en tindrem tants com repertori tem bisbal. Hom ja en comença a estafar. Sí, de què? Que no es ve massa de gana. No? Segur que d'en Pau Sicar podríeu ballar una sardana. Sí. També. Què res? Aquest ball ja fa anys que falla. No és pas ball per exaltats. En lloc de que balli la canalla, proposo ballar-lo al jubilat. Segui. Parteu del mig. Cago en Déu, que jo me'n vaig cap a l'altre cantó. Oh, quin ambient tan ordinari. L'alcalde enviarà un notari i ens faran fora del barri si seguim amb el xivarri. Per l'amor de Déu. S'ha de fer una revolució de tota l'organització i que aquesta festa major la capgirem com un mitjó. Proclamo per l'ofici i processó, de forma ferma i concreta, aquesta festa major, tothom, amb ciri i painet. Ja, cap allà. Està bé. En calidad de asesora, me han dicho que me presente. Y es que ya va siendo hora que esta fiesta tenga ambiente. Que no. Estaría bien, por las mañanas, una caseta de sevillana. En comptes de carretillada, proposo una tomacada. Què tanta gralla i tants tabals? Són més bonics que uns jocs florals. Els castells fan massa exhibicions. Fomentem l'anar a buscar rovellons. Tants balls versats són poca cordura. Més val un concurs de gos d'atura. Com que és festa patrimonial, organitzem un carnaval. Posats a ser concó, que torni el pregó a dalt del balcó. Para traer a los turistas, ya sean 100 o 100.000, como somos artistas, montamos la Feria de Abril. Asa! Avi, sentis, avi, sentis. Les matinades al matí gens agraden, si no m'erro. Potser que fem com Sant Fermí i organitzem un encierro. Flor llarga, Jo proposo
que, en vista, l'elenc faci una revista. Però que estigui ben sonada, de mamella espitregada. Que els amants de cuixa fresca prou gaudíssim de la gresca. Ai, merda, cago en Déu. Per què d'aquí un mig? No vull sentir més disbarats. Estem perdent un temps preciós. Això sembla un orgue de gats. Alcalde, el pollastre va per vos. Com que teniu la festa arrelada, que ja ve de segles enllà, segueixi manant qui manava i seguiu tallant el bacallà. Anem fent com fins ara. Renuncio al manament. Aquí us torno la vara. I us acompanyo amb el sentiment. Però què és això? En veure aquest desfici i no tenint jo cap mania, deixo plantat el seguici. I me'n torno a la cofreria. Xavi, vols un cap? Però has vist quin tot suporta. És el senyor Hernán. Ai, mare de Déu. Ja he trobat els 34 folis del pregó. Il·lustríssim senyor alcalde, senyor exconseller d'Interior, senyores i senyors diputats, senyores i senyors regidors, il·lustres convidats, padrins, socis i companys de l'elenc, arbossencs tots. Com a president, m'omple d'orgull i satisfacció. Què passa? Ja està, senyor Hernán. S'ha fet tard, hem d'anar a sopar. Home, Hernán, hem d'anar a sopar. De que haver posat la cullerada, doncs sembla que la festa està acabada. Permeteu-me ser discret, afegint el meu verset. Ai, ara què fa? Hem procurat que aquest Parlament fos una paròdia innocent i sobretot fos diferent, sense ferir cap sentiment. No oblidem nostra identitat, que és distreure i de bon grat. Així, amb trifulgues i afanys, hem celebrat els 100 anys. Com que hem estat bona gent, hem rebut uns preuats guardó, com ferm reconeixement del govern de la nació. Que aquest pregó faci memòria d'una entitat que ha fet història. Molt bé! Donat que veig l'alcalde content, abans d'engegar la dansa, que convidi tothom l'Ajuntament a un tortell a la confiança. Com que penso que serà que no, doncs gaudiu la festa, de debò. I tingueu tots molt bona festa major!